Ei, molt bones. Escolta, el dia 17 de novembre a Bescanó, el poble aquell on a la cultura es pagaven pastanagues, us en recordeu? Doncs fan una caminada molt interessant de bon matí a partir de les 9 que fan la pujada de Sant Grau, organitzat per unes entitats de Bescanó i de per allà a la zona, pobles d'allà al voltant, i això s'acaba al migdia amb un dinar groc. Tots els diners que recaptin aniran a parar a la caixa de solidaritat. Primavera, que la sang altera, la vida és un estiu, no la cançó d'estrella, la vida som tu i jo quan omplim la nevera, fer l'aperitiu a la terrasseta, la vida bonica, vida viatgera, mediterrània, la nostra terra, incansable finestra on tu i jo ballem el món. Si tu tens vergonya, jo et trec a ballar. Deixa estar les penes i comença a cantar. Les meves dades són totalment orals, no l'he contrastada mai en cap de documentació escrita, però per informació que jo rebia de quan era petit, que clar, veníem aquí a buscar aigua picant, jo soc de Bescanó, i explicaven que havien volgut fer una planta embotelladora de l'aigua de la font picant, cosa realment sorprenent perquè és una aigua que deixa molt depòsit i per tant és molt difícil d'embotellar-la. En tot cas, es veu que van fer la construcció, llavors se'n van adonar d'aquest problema, per tant, crec que això no va arribar a funcionar mai com a planta embotelladora, i llavors la planta era a baix i hi havia un pis que sembla que s'havia de dedicar a cafè, lloc per fer-hi menjars, etc. Quin any? Jo soc de l'any 40 i això ja ho vaig veure arruïnat. Per tant, m'imagino que era d'abans, vaja, segur que era d'abans de la guerra. Regala'm un somriure, regala'm un matí, les flors de la finestra, les llums d'aquest concert. Hola a tothom! Hola a tothom! Estem a Sant Grau? És una experiència molt maca, em que posem més un cop, és molt maca. I estem fent un pícnic. Si tu tens vergonya, jo et trec a ballar. Deixa estar les penes i comença a cantar. Si tu tens vergonya... Que riem tots, Diu, ja no les ruda, els fotem un port. Estem molt bé. Deixa estar les penes i comença a cantar. No som capaços d'imaginar la fredor i buidor de les cel·les. No som capaços de concebre que hi hagi tantes persones sense llibertat. Per això, avui mostrem el nostre rebuig a la sentència. Estem a Sant Grau i fa molt fred. Però més glaçats vam quedar l'altre dia quan vam sentir la sentència dels nostres presos polítics, presos empresonats injustament, des de fa 2 anys d'un estat dèspota que no ens estima, que no ens vol, però que ens té empresonats i que no ens deixa escapar. Nosaltres volem volar lliures i no hi ha manera. Pujada a Sant Grau per la llibertat, 17 de novembre de 2019. Som 4 centres excursionistes, la GECA de Sant Esteve d'en Bas, el grup excursionista Amarenga Esquelles de la Vila de Mer, la DAC de Girona i la Colla Lisar de Bescanó. El 13 d'octubre de 2018 ens vam conèixer i vam coorganitzar la pujada al Puigdecalm, escollit pel molt honorable president Carles Puigdemont des de l'exili, dins del projecte de Cims per la Llibertat, on, al cim del Puigdecalm, es van aplegar més de 1.100 persones. Des d'aleshores, hem establert un vincle especial amb les 4 entitats, pel qual avui ens trobem tots aquí a Sant Grau, amb l'objectiu d'exigir la llibertat de presos i exiliats, denunciar la repressió de l'estat espanyol contra el poble català i recaptar fons
per la Caixa de Solidaritat. Ara, quan baixem Sant Grau, Doncs anirem cap al polivalent de Bescanó, on farem el dinar groc. i ens estarà esperant el president de Catalunya, Quim Torra. Adéu. Adéu. Hola, què tal? Com estem? Bones. President. Molt benvingut. Gràcies. És un honor per nosaltres. I ara, jo també compartir aquest dia amb vosaltres. Us presento. Perfecte. Carles Genover. Molt de gust. Bon dia. En Francesc Carles. En Jordi. La Berna. Bon dia. La Mireia. Què tal? Tots ells regidors. La Núria Badosa. Com esteu? Què tal? Com ha anat? En Sergi de la Vall d'en Bas, Què tal? en Jordi de Mer i en Joan de la Bac de Girona. Molt bé, magnífic. Ara ens veurem, no? Suposo. Sí, home. Perfecte. Ens xerrem una estona. Molt bé. Perfecte. Sempre a Santa Coloma Girona, que vas per la carretera interior, passes per Estanyol, no? Sí. I si ens feu l'honor de signar el llibre d'honor del nostre poble. La vila de Bescanó, en aquestes bellíssimes terres del Gironès, gràcies per haver sabut conservar les vostres arrels i alhora haver-vos obert a la modernitat. Catalunya viu un moment històric, un anhel de llibertat ens empeny. Compto amb Bescanó per a tirar endavant aquest projecte de país republicà i lliure. Visca Bescanó i visca Catalunya lliure. Mentre caminaven la boira d'hivern, de bon matí als camps d'Ordí, vaig sentir d'una dona al lament, es planyia pel seu jardí. Penjaran en Jordi amb una corda d'or que poc s'és reservada, que saci cèrvols al bosc del rei i els vengué per la contrada. Per valls i muntanyes sense repòs. Bon dia a tothom, a tots vosaltres, gent que heu vingut d'altres pobles i ciutats. Temps a la cort. Us donem la nostra més sincera benvinguda al poble de Bescanó. I mentre no tinguem república, els anirem fent dia sí, dia també, mal que pesi. Que saci cèrvols al bosc del rei i els vengué per la contrada. El 13 d'octubre del 2018 vau apadrinar la pujada al Puigsecalm, en la qual van participar més de 1.100 persones i em vau donar l'oportunitat de dirigir-vos unes paraules per carta, com avui, des del cim d'una muntanya que enyoro i que desitjo trepitjar ben aviat. Avui, els vostres cors solidaris us han conduït al cim de Sant Grau, entre Bescanó i Sant Gregori, entre el Ter i el Llémena. Un altre indret que anhelo trepitjar per contemplar amb els meus ulls els magnífics paisatges des del Montseny al Cap de Creus, passant per les Guilleries, les Gavarres o Rocacorba. Mentre no arribi aquest moment, us demano que els vostres ulls continuïn sent el far dels companys que estan privats de llibertat i dels que ara com ara no podem tornar a casa nostra. El vostre escalf ens arriba allà on estiguem, a Lledoners, a Puig de les Basses, a Mas Enric, a Suïssa, a Escòcia i a Bèlgica. Ens sentim en deute amb tots vosaltres. Tot i la presó, tot i la distància imposada, ens mantenim fidels a la voluntat d'un poble, és a dir, a la vostra voluntat. En aquests 2 anys de repressió, de ser perseguits per les nostres idees, ha emergit una cadena de complicitats que és el motor i l'energia per encarar els reptes col·lectius que tenim tots plegats. Perquè la república sou vosaltres, sou la gent, és el país que volem construir a partir de les persones d'avui, d'ahir i de demà. Persistirem
perquè tenim dret a construir una república de persones basada en valors com la pau, la llibertat i la no violència. No ens han doblegat. I aquest acte que esteu celebrant avui n'és una bona mostra. Aquest dinar groc és civisme, és generositat, és solidaritat. I això no podran derrotar-ho mai. Aquests actes són llavor de la nova república que volem construir entre totes i tots. Gràcies per ser-hi, gràcies per no fallar mai. No us oblidem, us sentim a prop. El meu desig és que ben aviat us ho puguem agrair en persona i en llibertat. Coratge i ànim. Visca Catalunya! Gràcies, Montse. M'encantaria que algun dia en aquest país, quan algú se'n vagi a Bèlgica, puguem parlar dels musclos amb patates. Ara la Nuri us llegirà una carta de Josep Rull. No hi ha prous presons per tancar la voluntat i la llibertat d'un poble. Malgrat el patiment, aquest sacrifici no haurà estat en va. Deixarem als nostres fills i filles una república catalana, una nació lliure, on sigui simplement impossible que ningú més hagi de patir presó o exili per haver defensat pacíficament les seves idees legítimes. Per la llibertat, per Catalunya, ho tornarem a fer, junts, juntes, tossudament alçats. Presó de Lledoners, 14 de novembre. Josep Rull i Andreu. Aquest matí, a dalt a Sant Grau, una companya de l'EDAC ha llegit un text molt i molt bonic. Un aplaudiment per la Julieta. Patriotes, fills lluitadors d'antic estir. Desperta, ferro! És el crit! Ja han tornat els soldats catalans amb la falsa cops per una terra independent. Ja han tornat els soldats catalans al front d'un vell poble resistent. Sang d'antics maulets contra botxins i botiflers sempre combatents. Han mort, si fos menester. Ell preguntava on era el pare. Cada nació serà dels treballadors. De valent lluitarem i veurem el triomf d'un poble fort que reeixirà. O potser morirem i farem llavor. Però Catalunya no es rendirà i sempre, sempre lluitarà. Esperem ben aviat poder gaudir de la vostra llibertat, aquesta llibertat tan preuada que us han robat amb tota la cara. Per tots vosaltres, avui som aquí, per fer-vos costat en aquest dur camí. Ell sempre treballava, ell sempre treballava, ell sempre treballava, ell sempre treballava, de sol a sol, de sol a sol, de sol a sol, perquè el seu fill mai no li faltés de res. També hem de tenir presents i fer un crit a la llibertat per tot aquest jovent que últimament estan empresonat. Per tots ells també un clam per la llibertat. Visca Catalunya! Sempre treballant de sol a sol, sempre treballant perquè el seu fill mai no li faltés de res. De sol a sol, de sol a sol, de sol a sol, de sol a sol. Portem avui, si us podeu veure aquí a l'esquerra, meva, que serà a la vostra dreta, 762 dies, que són
els que els dos Jordis estan en presó. Piquem cassoles, atuells, tambors, esquelles, uns 10 minuts. Després, uns dies hi ha un recull de notícies, altres algun full extraordinari sobre esdeveniments o commemoracions al voltant de la República o les revolucions i moviments socials al món. Comentem el full i després cantem una de les cançons del recull de més de 30 que tenim a la carpeta. Nevi, plogui, pedregui o caigui un 80 bocs de dalt del cel. Cada dia estan allà, cada dia, i això ha estat un petit homenatge, i si tornem a picar un vidre o alguna cosa, serà un homenatge pels escallotaires del nostre poble! Veus, escallotaires de Bescanó! M'ho heu sentit dir moltes vegades, tota una vida lluitant per un país de drets i llibertats. Hem de seguir mobilitzades, dempeus, fermes i determinades, perquè ens hi va la llibertat i molts dels drets aconseguits a través de lluites compartides. I ara, més que mai, amb la sentència ja dictada, el govern de l'estat espanyol ha de ser valent i ha de donar-se que el conflicte polític s'ha de resoldre políticament i amb diàleg. Escoltin la ciutadania. Seguim i dialoguem. Una abraçada groga i lila. Fins aviat al carrer. Dolors Bassa, 25 Puig de les Basses. T'estimo i et soc gelós i el por que valc m'ho nego si em negues la tendresa. T'estimo i em sé feliç quan veig la teva força que empeny i que es revolta, que jo Demà serà altre cop l'aniversari del meu fill. També em vaig perdre el del meu net i el de la meva mare. Només em consola saber que tants dies i tantes nits a la presó no han estat en va, perquè el camí cap a la llibertat no s'atura. Serà més llarg del que ens pensàvem i del que jo pensava i podia semblar, però l'estem fent amb passos ferms. Altra història. Ara vull agrair-te tant temps que fa que t'estimo. Ho tornarem a fer i tornarem a ser. Cuideu-nos, cuideu-vos els uns als altres. Ens queda camí, però l'estem fent. Ens en sortirem. Us estimo. El president Quim Torra és un home de país, persona de pau i de diàleg. President, espero que demà, quan s'aixequi, no repeteixi les paraules d'aquest dilluns d'això de diumenge no va anar massa bé, oi? Ara que el Jordi deia, ves que els hi diràs tu a les senyories del tribunal demà, jo penso que alguna cosa semblant com, miri senyories, jo no sé com anirà avui, però pensin que ahir vaig estar dinant a Bescanó i que em vaig menjar un plat de botifarres amb mongetes bastant consistent i que depèn de les seves preguntes doncs la cosa pot anar per un costat o per un altre, no sé. Jo t'agraeixo, Jordi, el punt d'humor que has introduït també avui aquí i ara aquest punt també de transcendència perquè certament vivim l'innombrable i ens movem entre una arma molt poderosa que és la ironia, que a vegades no ens entenen massa perquè la ironia dels catalans és una ironia bastant especial, oi? Però també alhora bascules cap als moments de donar-te de com és possible que hàgim arribat fins aquí, justament, no? Que estigui passant tot això, que un fill no pugui acomiadar el seu pare,
que ens estiguin passant coses que no són acceptables ni tolerables des de cap punt de vista humanístic i dels valors republicans i dels valors europeus que tots defensem, dels valors de la tolerància, de la fraternitat, de la solidaritat, d'allò que ens fa grans a tots nosaltres. I certament és molt difícil tot això d'entendre, però alhora, en aquest trajecte, entre cometes, que deia la presidenta Forcadell, també t'adones del pas ferm en el que avancem també els catalans. I jo voldria veure-ho, com deia un dels meus mestres, Josep Benet, que en definitiva tota la història dels catalans és un combat per l'esperança que va lligat a una paraula que és la llibertat. Sense aquesta paraula Catalunya no s'entén res del que hem estat fent aquests últims anys ni de tota la història de Catalunya. Fins a aquest punt va lligat la llibertat a la història de Catalunya. I voldria recordar també una frase de Mercè Rodoreda que diu: potser és que més que la llibertat més aviat és una necessitat de justícia. També va lligada la llibertat a la justícia i si falla una falla l'altra. I ens estem adonant en aquest país fins a quin punt justícia espanyola són dos termes absolutament incompatibles i quan d'alguna manera sí que és cert que en aquest trajecte rebem alguna notícia esperançadora, ve sempre de la justícia europea, fora de la justícia que pugui aplicar-se a l'estat espanyol. Per això també aquesta importància que té tots els companys i companyes que són a l'exili en aquest procés d'internacionalització del procés català, d'explicar al món dues coses molt senzilles que els catalans estan fent, el que altres pobles en altres moments històrics han fet pels seus pobles, potser per altres tipus de lluites civils, com era el dret a vot de les sufragistes angleses o era la igualtat de dret del poble americà als anys 60. Bé, els catalans estem fent una cosa que és demostrar al món que d'una manera democràtica, d'una manera pacífica, d'una manera no violenta, som capaços de culminar un procés d'independència. Jo avui tinc un petit esdeveniment que celebrar i justament avui fa un any i mig que vaig prometre el meu càrrec de president de la Generalitat de Catalunya. Un any i mig. Qui ho havia de dir? Doncs ja portem un any i mig. Sí. Que ha passat una mica de tot en aquest any i mig. Però el millor que m'ha passat sense cap mena de dubte és actes com el d'avui o quan he tingut l'oportunitat també a Sant Gregori de compartir una estona amb molta gent a la Fira del Pa amb xocolata. Jo, quan sento aquesta cançó del Lluís Llach que parla del país petit, li poso una mica de peròs. Dic, no, tenim un país molt gran, tenim un país gegant, tenim una gent extraordinària. I jo cada vegada que tinc l'oportunitat d'estar amb la gent d'aquest país em sento orgullosíssim d'haver estat el seu president durant aquest any i mig i voldria agrair-vos la confiança, voldria agrair-vos tot l'escalf que sento aquests dies i voldria dir-vos que jo demà no vaig a defensar-me de res, que jo vaig complir el meu deure com a president dels catalans, que és defensar els drets i les llibertats dels meus compatriotes i que jo demà vaig acusar l'Estat de vulnerar els drets, precisament els meus drets i els drets de tots els catalans. Sé que aquest és un camí complicat, però sé que és un camí irreversible, sé que serem lliures, aquest país serà lliure, aquest país serà independent, la República Catalana hi és molt més enllà del somni, però depèn de cadascú de nosaltres. Jo aquests dies apel·lo a la responsabilitat de cada un de nosaltres. La meva és important com a president del país, però la de cada un de vosaltres també ho és. I vull agrair-vos l'esforç de tots. Avui aquest mateix acte era impossible fer-lo sense la gent que ho ha organitzat, sense les entitats que ens heu tornat a recordar l'important que és que treballant junts podem assolir tots els cims del món. Jo també l'any passat vaig ser-hi, i tot i que no vam veure res amb aquella boira, però en canvi senties aquella solidaritat i aquella fraternitat que en actes com aquest, senzillament sense dir-nos res, sentim uns amb els altres. Que aquesta prova de país que estem vivint, perquè jo penso que el país està en prova aquests dies, el país està davant del mirall, el país
Jo celebro que hagi reaccionat davant d'unes sentències injustes com les que hem patit. A mi m'hauria decebut que el meu país no hagués sortit al carrer a dir que això no pot ser, que nosaltres no estem disposats a viure sota aquestes amenaces, que nosaltres volem viure en un país que respectin els drets humans, civils i polítics, que la voluntat popular és la primera institució republicana i la que preval per davant de tots i que tindrem sempre una observança fidel a la més estricta radicalitat democràtica. Jo vull viure en aquest país, no vull viure en cap altre. I per tant celebro que massivament els catalans estiguem protestant. I sé que tot això ens farà sortir més forts com a país i millors com a persones, perquè també hi ha una mica d'això en el que ens estem jugant, que aprofitem també tots aquests dies tan intensos, de tantes emocions, perquè cada un de nosaltres també surti d'aquesta prova com a millor persona. Moltíssimes gràcies a tots. No em puc quedar a la resta del dinar i dels actes, perquè si no el Gonzalo Boy em renyarà, que m'he de preparar algunes coses per demà, però sí que vull agrair-vos que hàgim celebrat junts aquest primer any i mig de presidència de la Generalitat i el vostre escalf i la vostra solidaritat sempre. Moltíssimes gràcies a tots. Avui en dia ser alcalde del nostre poble, sigui en Xevi o quan ho va ser en Pere, o tots els alcaldes o tota la gent que es posa davant de la política i vostè al capdavant, a mi em fa sentir orgullós, perquè vostès, jo no obeeixo cap ordre seva, jo sóc prou gran per saber el que haig de fer. Només això, només li volia dir això i no volia quedar-me amb el pap a dins. Moltíssimes gràcies, president. Per tots els nostres polítics, sí senyor. defensors de la terra, bon cop de falç, que tremoli l'enemic, en veient la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or, quan convé seguem cadenes, bon cop de falç. Bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Molt bé. Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Tenim futur, tenim memòria, foc a les mans per teixir la història. Portem en elles un llarg camí, viure vol dir prendre partit. No volem fum, no volem drecera, aquí no venim a fer volar banderes. Comptem amb tu, ara no pots fallar, un dia per tornar a començar. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem
lo poble mana, el gobierno ve. Nuestras manos serán nuestro capital. Quien mueve el engranaje debe decidir. Crear, construir conciencia popular. Eterna divisa que nos guía a vivir libres o morir. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Anem lluny, serem molts, empenyent endavant. Qui sembra rebel·lia, recull la llibertat, que no ens guanyi la por. El demà avui és nostre, tu i jo, agafant l'horitzó. Serem llum, serem molts, empenyent endavant. Som futur i alegria, seguint el pas dels anys, que no ens guanyi la por. El demà avui és nostre, tu i jo, agafant l'horitzó. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida.